exposició? Sí. Otra vez soy el último. Sí. Qui va començar? A veure, què ha de començar? No vol començar? Jo encara no. Notícia i ràdio. Això és el tros que feis. Tots xerràvem amb això. Com a Europa FM, així, ràdio, Norai. Jo? Sí, no estan feliç. Algo així. Ràdio, Norai. I després, bon dia, avui. Després de la ràdio, Norai d'avui. Val? Vol començar tu dient ràdio, Norai i després ja pensem a anar... Me dona igual. No, ja s'ha Vale. Ho provem, val? Després pensem que com que hi poses música de fons queda diferent. No és només ràdio, Norai que tu dius. Ho provem. Dic ràdio, Norai. Perfecte. Vale. Val? Jo quan t'ho visi, quan te fas així comences, val? Ràdio, Norai. Perfecte. Vale. Això és començament de qualque cosa. Val. Bon dia, estic transmitint des del CUDI la ràdio Norai Escolar. Ara sí. Bon dia, avui vos explicarem l'excursió que vàrem fer a Son Forners, Montuïri. Bon dia, avui vos explicarem l'excursió que vàrem fer a Son Forners, situat a Montuïri. A l'arribada ens varen donar un full per preguntes per contestar. Aquesta frase. Vinga. Després varen fer una activitat d'arqueòleg. Ens varen donar ossos i tenien que desxifrar si eren vells o joves. Després vam anar a visitar el poble talaiòtic i vam entrar a un talaiot. Sí, era superfàcil. Cosa que molt va cridar. Era com allà la que va agradar. Ho vols dir, això? Que van tu ara coses que tu dius, ostres, no m'ho hagués Sí, que imaginat mai. les pedres eren supergràcies. Jo pensava que serien així i eren així. No, jo el que m'ha sorprès és que va dir que va haver un gran incendi. Tot això, ho vols dir? Ens va sorprendre molt que les pedres fossin tan grosses que allà hi va un incendi. Pedres com s'ha dit? Construcció ciclopea. No, ciclopea. Prova difícil. Vinga. Que molt va sorprendre? Què ens va sorprendre? Ens va sorprendre que les pedres eren molt grans Sí? i que va haver un incendi. I que ja hi va haver un incendi. Molt gran. Val? Vinga. Ens va sorprendre que les pedres eren molt grans i que va haver un incendi. Sí? Com les complicamos? Jo ho trobo. Vinga, preparada? Sí. Vàrem anar a un... Tranquil·la. Digues. Després vàrem anar, vale? Després vàrem anar a un molí que era un museu. Vàrem veure les restes de les eines que utilitzaven. Molt recomanant que aneu a Sant Forners per tot. Val? Vinga, ho provem. Preparat? Vos recomanem que fasseu aquesta excursió a Sant Forners perquè fareu activitats, entrareu en talaiot, fareu activitats, ho passareu superbé, ho passareu genial. Espero que aquest programa us hagi agradat i gràcies per escoltar-nos. És a dir, jo pitjaré play i vosaltres, però ho penseu mentalment. Tu fes així, quan ella faci així, tots dois, fins a la pròxima, perquè si no, no surt, val? Ja està, Fins a la pròxima, val? Però jo vol fer així i comptar un segon. Tu ets encarregada de què has dit, val?